Les properes eleccions municipals són clau per posar els ajuntaments al servei de la gent i són clau perquè seran un plebiscit de canvi polític, social i de compromís nacional. I en aquest sentit, a la conferència municipalista, entre d'altres coses, estem debatent i estudiant com fer dels ajuntaments bastions de lluita i de defensa dels drets socials al servei de la gent i en contra de les imposicions del mercat i de l'Estat. Dintre d'aquestes jornades hem vist important tocar el tema de com construir plans de treball, com construir fulles de ruta dintre de les polítiques municipalistes. Això requereix un disseny d'una estratègia i d'una tàctica capaç de portar-nos des del moment actual en què estan les polítiques municipals a conquerir els objectius que ens plantegem estratègicament. I això no és quelcom que s'improvisa, no és quelcom que s'inventa, sinó que és quelcom que es construeix a partir d'una realitat concreta, d'unes correlacions de forces, de la recerca d'uns aliats, de la recerca d'uns programes capaços de vincular-nos amb la població. Des del municipalisme es poden aplicar diferents mesures per fer front a la pobresa energètica. Primer, acabar amb els talls indiscriminats, llavors que les empreses no puguin tallar els subministres de forma indiscriminada. No? Nosaltres demanem que siguin les empreses subministradores que assumeixin aquests costos. I per últim, ja mirant més a futur, s'hauria de caminar cap a un canvi de model de gestió de serveis bàsics que sigui realment universal, no sigui lucratiu i que sigui públic. Que durant aquests últims anys s'han privatitzat moltíssims serveis públics, és molt important els processos de recuperació, és a dir, de remunicipalització d'aquests serveis públics, de fer-los de manera molt participada, molt transparent i molt ben informada. És un procés complicat, però és un procés sumament interessant que ha de permetre als nostres ajuntaments prestar uns serveis més eficients al capdavall i amb molta més transparència. Aquests mecanismes que els ajuntaments ja tenen a les seves mans i que permetrien posar al servei de la població tots aquells pisos buits que hi ha als municipis. És a dir, tots els pisos buits que procedeixen normalment d'execucions hipotecàries o majoritàriament d'execucions hipotecàries o de lloguer i que estan en mans de grans entitats financeres o de grans tenedors d'habitatge i estan tancats esperant a que el mercat torni a pujar i, per tant, a que els puguin revendre o rellogar, doncs poder-hi intervenir i forçar-los a que estiguin al servei de la població, per tant, que hi puguin accedir totes aquelles persones que actualment tenen problemes d'accés a l'habitatge. Des d'un municipalisme responsable s'ha d'exigir que els municipis comencin a emprendre aquestes mesures, que les apliquin i que les apliquin ja. I per tal, el fruit que es persegueix amb tot aquest treball és aconseguir una estratègia i una tàctica que pugui arribar a la consecució d'uns ajuntaments pel poble, amb el poble i per al poble, i que per tant siguin ajuntaments vivibles col·lectivament d'una manera més generosa, més democràtica, més lliure.